curiositat, aquí estan vestits, ell va fer aquesta peça vestits i sense roba. Aquesta és amb roba i a Madrid hi ha el marbre original, que és un marbre de 2 metres, les mateixes figures i s'ha roba. El gust de la Margaritina, que és molt típic d'ell, aquesta nena la feia constantment, és la mateixa nena que surt allà, que surt en aquell relleu, que era la Margaritina, aquest és el marbre original. I el monument a Chavarri, que és una mica l'època primers de segle, el tema de les lluites de classes i tal, que per això el Renier, que va fer molts obrers i forjadors i tot això, va influir tant amb el Blai i amb el Renier. Això és una obra típica d'aquesta època, de treballadors